Ens agrada aquest sector, ens agrada. Estem tranquils a Barcelona i avui, qui hem trobat per aquí? La Júlia Blum. Hola, què tal? Sempre alegre, sempre contenta i sobre la marxa he dit, va, fem una entrevista, no? Sí, hem vingut aquí a perdre'ns i a xerrar. Mica, no? Sí. Bueno, escolta, que has publicat aquest nou EP sobre la marxa, amb cançonetes, no n'hi ha moltes, jo m'he quedat amb ganes de més, t'ho he de dir. N'hi ha cinc. Sí. Jo t'he de dir que m'he quedat amb ganes de més, Júlia, vull dir. A mi la gent que traieu EP ja m'agrada, però és això que dic... Vull més. Sí, bueno, és com un tastet, no? Si són cinc cançons que s'han anat confeccionant durant el primer any de vida del projecte, llavors totes estan molt relacionades a nivell sonor, amb conceptes, i quedava molt, molt rodonet ficar-les les cinc. Vale. Crec que eren les justes i les necessàries. Vale. Però tenies més i les guardes per un disc, potser? Bueno, i s'anirà veient, o per singles i coses així. Sí, vale, sí. Vale, la cosa és anar traient sempre cosetes. Vale, molt bé. Clar, perquè ara ja no és allò de dir, editem un disc amb 13 cançons, no? Fem 5 i anem traient singles, que també és molt... Exacte. Això, Sí, jo crec que va molt bé sempre anar com traient coses, anar provant sons diferents, no? I anar-se descobrint artísticament. I no sé si tenies clar, suposo que sí, perquè està a dintre del disc, que hi hagi una cançó amb Sacseni. Què has fet? Per què? O sigui, per què hi ha Pep Saula en el teu disc? Pep Saula està tot arreu. També està a primera fila, no sempre, sí, vull dir. Sí, sí, sí. Doncs vam coincidir l'estudi perquè jo vaig a gravar els temes a Lleida i ells són de Lleida. I llavors un dia, o sigui, estàvem allà xerrant amb el Pep, tal, i vam fer aquesta cançó i veiem molt clar que allà hi entrava una col·laboració amb una banda com de l'estil de Sacseni. Vam fer la proposta, ens va encaixar i va ser com, vinga, endavant, pim-pam. Però jo és que et veig bastant amb Sacseni sempre, del Pep Saula i tota la banda, pengen stories i tu sempre surts per allà. No sé si és que hi haurà més col·laboracions o teniu més coses entre mans, tu i Sacseni o no? No, o sigui, ens portem molt bé, són gent molt maca, és molt guai treballar amb ells i... Som amics, llavors mola, sí. Escolta, les cançons tenen et deixen bones vibracions quan les escoltes. Suposo que és això una mica el que buscaves i transmet tot el que has anat sentint els últims mesos, no? Els últims temps. Sí, crec que són cançons que quan l'escoltes a la primera, la melodia, la instrumentació i tal, t'eleven bastant l'estat d'ànim, però escoltes la lletra i són una miqueta més de bajona o més melancòniques. Llavors, em molava molt fer aquest joc, aquesta dualitat. Ets una juganera. Sí. Bueno, no ho sé, però, o sigui, em mola jugar amb aquestes dues contradiccions. Sí, et sents còmode amb aquesta contradicció que fas amb la música, sí? Sí, o sigui, a l'hora de composar m'agrada molt agafar sentiments així més tristons, o sigui, m'inspiren molt, i després barrejar-ho amb això que t'alivi m'encanta. Però també és curiós, no?, perquè se't veu, a tu quan se't veu no se't veu una emo, una gòtica, se't veu una noia alegre i dius... Amb coloraines, no?, està feliç. Exacte, no se't veu com Pep Saula amb aquella mirada de sincèria que té. A tu se't veu una persona alegre i tal, no? Ostres, sí, però tothom té el seu... Tothom té el seu, com se'n diu, la seva part més intensa o més emocional, no? I crec que a l'hora de composar i fer música és quan jo la trec. I quan la gent va descobrir els teus amics i la teva família i tot això, van descobrir doncs, totes aquestes lletres i tot això, et van preguntar, estàs bé, Júlia, o no? Van passar això o no? Tot bé, tot correcte. Tot bé a casa? No, bé, o sigui, ningú mai m'ha dit res i bé. O sigui, són cançons amb les que la gent empatitza, crec, pel fet que hi hagi lletres que et fan connectar més a nivell emocional. Això passa molt ara amb molts artistes com tu, com el Bohemio, com la gent de Massa Viu, que escriuen coses que t'enganxen molt, no? Que et fan, no sé, que et fan partícip del que estan explicant perquè possiblement t'ha passat a tu o a gent que coneixes. Sí, totalment. Crec que a més ara estan florint molts artistes nous, que això és superguai, que cada dia surti música nova, tenir nous referents també, no? En plan de gent que està començant com jo o que ja està fent noves edicions de coses i crec que s'està portant molt això també de fer unes lletres d'aquí un espàs al cor, saps? Sí, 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 sí. I mola, mola, ens agrada el drama. També fa uns dies van a RAC1, en el programa del Jordi Basté, van començar a recomanar artistes d'ara i molts dels quals sou d'aquests així novells que acabeu de començar fa molt poc, no? I tots tenien una mica la producció aquesta de Massa Viu, no sé si estàs al cas de Massa Viu. Sí. Fan aquesta producció així que quan escoltes la seva producció ja saps que és de Massa Viu. Això passa també molts, no? Que escoltes una producció d'un artista i ja notes que darrere hi ha algun tipus de producció. A tu et passa també amb les teves cançons que ja et diuen, hòstia, he escoltat una cançó teva i ja ràpidament, amb les primeres notes, amb el primer moment de la melodia, ja sé que és de la Júlia. Amb aquest EP m'ha passat, o sigui que m'han comentat que totes les cançons estan molt relacionades a nivell sonor i que
té bastant un estil, no?, aquest EP, i que té sentit tot. Però clar, també és el que et dic, vull seguir traient cançons i agafaré altres sons i seguiré progressant com a cantautora i com a artista, i no vull sempre quedar-me amb el mateix, vale. També. Vull que sí, i estàs experimentant, ja vas pensant com t'agradaria que sonessin les properes cançons, o t'hi vas trobant, com les crees, les cançons? I què crees primer, la lletra, després fas la melodia? Perquè clar, és això que dèiem, no?, que la lletra potser parla d'unes coses supertristes i després la cançó és la. Ja, vaig bastant a la part, o sigui, la melodia i em ve amb la lletra moltes vegades. Vale. Però si una cosa hagués d'anar abans que l'altra, seria primer la melodia i després la lletra. Vale. Però de vegades surt tot. I la inspiració, com et surt? En el teu cas, com et ve parlar d'unes coses, d'unes altres? Estàs, ara mateix et podria venir una inspiració i hauries d'agafar el mòbil i cantar la cançó en concret del que et ve al cap, les idees, o com treballes tu? Jo treballo molt per l'emoció que sento al moment. O sigui, si estic contenta, em surt una melodia que sigui d'aquest estil. O si estic trista, em surt una melodia que aboqui això. Vale. Llavors, sí que em passa de vegades anar caminant pel carrer i que estàs pensant les teves coses i et ve alguna cosa i pum, treus el mòbil un segon, ho graves i després a casa ho obres i fas tota la feina posteriori. O de vegades, simplement tocant amb la guitarra, xapurrejant, et ve una sensació i a partir d'això fas com un tema i una cançó. I si miréssim ara el teu mòbil en l'apartat de notes de veu, trobaríem coses que s'han quedat en el tinter i que potser no han vist mai la llum ni veuran mai la llum? Sí. Això? Què passa? Les escoltes i penses, ui no, això pot ser una mala idea, ui no, això crec que és una cançó que ja està creada. Sí, o sigui, moltes vegades tens una idea, la graves i després escoltant-ho dius, val, no té tant potencial com em pensava, o oh, això és bo, m'ho guardo per quan estigui fent aquest tipus de concepte, vale. Saps? Vale. Però sí, hi ha per avorrir de notes de veu. He de fer neteja. Nota de voz, com la Su, que té un disc, la cançó que tret, la nota de voz, ja li preguntarem també, a veure si és amb nota de voz, és que també va fer això mateix com tu, que és possible, no?, perquè molts artistes ho feu, no? Sí, totalment. Home, és que és una eina super. Oi? És la que tenim a l'abast, al mòbil. Sí. Molt bé, parlem de la música en directe. A veure, aquestes cançons les podrem escoltar en directe? Estàs preparant cosetes? Doncs mira, vam fer la presentació de l'EP aquest divendres passat. Arribem una miqueta tard. És difícil parlar amb la Júlia, perquè és una noia molt ocupada, que sempre fa moltes coses, però a part de la presentació d'aquest EP, que va anar molt bé tot això, què? Per l'estiu estem buscant cosetes, ja en tenim algunes i ho anirem avisant, però rotllo festetes majors, pobles, cosetes així, ja anirem comunicant-ho tot, però si podreu escoltar-ho en directe, i tant. Molt bé, com va anar el concert? Explica'ns una mica com va ser les sensacions aquestes de presentar les noves cançons i també les altres. Va ser molt guai, però perquè era un format així íntim, petit comitè, ho vam fent una casa perduda per Barcelona, amb el Terrat d'Or, sí. I va molar molt tot el que es va crear allà, no? Era un format acústic, però també tiràvem molta música, i bé, no sé, va ser increïble. O sigui, portar les cançons en directe és una altra història i va ser molt guai. O sigui, ho gaudeixo molt. I aquest format que vas fer, així és més intimitat, et va agradar o estàs oberta també a altres tipus de concerts? Em va agradar molt per fer la presentació, perquè crec que era com necessari explicar els temes, explicar el concepte de l'EP, i que va ajudar com molt a fer-ho tot ben rodonet i que la gent que vingués, que li agradaven les cançons, les entenguessin encara més, saps? Però m'agrada molt el format banda. Vale. O sigui, pujar i tenir allà músics i fotre-li més canya, això condeix. Molt bé, o sigui, potser en futurs concerts sí que trobem ja més banda i més gent, i després a l'hora de... Estàs preparant-ho, això? Estàs preparant potser algun concert amb més gent o què? Estem allà. I amb qui et rodeges? Amb qui t'agrada voltar-te? Amb gent que ja coneguis o també t'agrada anar experimentant i coneixent nous músics? Doncs, de moment, mira, sempre vaig amb dos músics, que amb aquests hem estat treballant l'últim any, i estic molt contenta amb ells perquè ens entenem molt a nivell musical, i en saben un munt, llavors mola molt poder desenvolupar el directe amb ells, però també no descarto mai fer, jo què sé, la gira d'un EP o d'un àlbum i anar rotant músics, perquè això també és molt xulo. Però de moment estic molt contenta amb l'Arnau i la Meri, que són els que m'acompanyen. Arnau i Meri, que poden ser qualsevol Arnau i Meri, eh? Això ah, vaig dir l'altre dia. L'altre dia també vaig parlar amb no sé qui, també em va dir uns noms ràndoms que podia ser qualsevol, podia ser el veí teu de l'escala, perfectament. Yeah. No, però ells, o sigui, estan pel meu Instagram i... Ja s'ho saben, que són ells, no? Sí. Arnau i la Meri. Arnau i Meri, hola, Arnau, hola, Meri, què tal? Sou vosaltres dos, eh? No és aquest senyor d'aquí darrere i aquella d'allà al banc, no? Sou vosaltres dos? Sí, vosaltres dos. No s'ho miraran i estarem aquí. Home, per favor, doncs fes-ho fora, si no s'ho miren. No. Porteu molts anys ja, tu, junts? No, perquè Julia Blum fa... O sigui, és un projecte o que... Dos anys deu fer, no? O un.
Un i mig. Jo deia que... bastant recent, llavors ens hem anat encaixant les peces i tal, i fa relativament poc que toquem junts. Semblava que feia 2 anys ja, almenys. Un any i mig només, eh? És que han passat moltes coses. Oi que has fet molta cosa? Jo trobo que fa temps que sento parlar de tu, però mira, 2 anys, un any i mig només. Sí. Però bé, millor que passin coses que no... Que passin coses, i que passin coses bones, i que vagis publicant noves cançons, nous singles. No sé si haurem d'esperar gaire per el següent, o quan... Sobre la marxa, ho anirem veient sobre la marxa. Vas així també, sobre la marxa? O sigui, el dia que vols dius, mira, aquesta setmana no fan crims, no fan res de debò a la tele, què faré? Alegrem una mica la vida de la gent, publicant cançó. No. O sigui, encara que l'EP es digui sobre la marxa, sí, tot també no. Està molt pensat. O sigui, està tot pensat. O sigui, el nom és fake. No està fet sobre la marxa, no està editat sobre la marxa. No el vas editar quan va donar la gana. O sigui, a veure, tot... Quina pregunta més rara formulada. O sigui, tot s'anant... fent molt orgànicament, sí. I d'una manera molt natural, però vull dir, darrere d'aquestes cançons està tot molt pensat, les lletres estan molt... hi he donat moltes voltes, l'ordre dels temes, tal i qual, vull dir, tot té un sentit. Però tot s'ha confeccionat molt sobre la marxa i orgànicament. D'aquí ve el nom. Ah, vale. Ja ho sabeu. D'aquí ve el nom. Però, això, o sigui... no aniré traient cançons en plan de dir, avui sí, avui no. No, o sigui, tot ho fem pensant i... Vale. Fent-ho el millor possible perquè la gent també ho rebi el millor possible. I ho reben el millor possible. Quin feedback tens amb la gent? Què et diuen de bo? I de dolent? Et diuen coses dolentes també o no? Tens haters? Ai, no ho sé. O sigui, no, ningú m'ha dit mai res dolent a la cara. Però a Twitter de vegades hi ha el típic... Twitter. Això volem saber. Sí, algun dia que vaig anar al fax, algú va posar alguna cosa, però si no tens haters, és que no ho estàs fent bé. Això t'anava a preguntar, que s'ha de tenir un hater almenys, ni que siguis tu mateix amb una conta falsa. Exacte, ho faré, vale? A partir d'ara. Sí, i després veus la gent com et defensa i tot això, i posa un comentari així d'aquests típics de cunyat, saps? De cunyat d'aquests sí. Típics, i dius... A veure, aquesta qui és? D'on surt? Una altra enxufada de TV3? Sí, una enxufada de primera fila. Segur que és culpa seva. Segur que és culpa seva, d'això, i que coneix el Pep Saula, que està tot arreu, que canten en catanyol, eh? Vull dir, això el que els hi van dir al Twitter, pobres. Ostres, que fort, els hi van dir això? Per anar a Eufòria, va ser això? Com que van cantar Delao, i Delao no és de costat, el títol no és de costat, doncs clar... I ara el món està tombat, l'hauríem de fer així, no? Atenció, Pep Saula, endavant. Featuring. No. Featuring Julia Blum. Hi haurà un featuring o no, un altre? No, ja n'acabem de fer un. Bueno, però més, un altre, eh? De moment ja m'ho dic, no? Però quan aneu dintre l'estudi, de vegades els artistes en fan moltes de cop, ja que hi sou junts, no? Bueno, ara acabem de fer aquesta. Donem-li temps... us empapeu, tu te l'escoltes, la fiques a totes les playlists. Vale. Playlists. Això vosaltres ho sabeu, si me les poso a les playlists? Us ho dic, no? Si jo tinc una playlist i poso una cançó teva, això t'avisa? Escolta, aquest usuari random s'ha posat... No, però tu pots mirar, per exemple, una cançó teva que has publicat, si està a llistes, a quines llistes està, tal i qual... Bé, sí. Va bé per saber quina cançó s'ha afegit més, no?, i per poder seguir una miqueta... Això a Spotify paguen poc, no?, sembla. A veure, Spotify... És pel cafè i punto, no? Sí, pel cafè que heu fet aquí al costat, sí. Sí, perquè Escaret, Turó Parc, amics, molt bé. La passada des d'aquí a de Colau. Molt bé, no, perquè deu ser car perquè les terrasses són més cares perquè paguen impostos, no? Jo penso que és per això. Pot ser. No sabem, no? Això no tens, no faràs una cançó sobre això. Crec que no, però si tu m'ho demanes... No espereu una cançó sobre això. Podria ser una cançó que es digués Primera Fila. Vale. L'altre dia vaig entrevistar era la Gigi Ros... Sí. Que va fer una cançó en el seu últim EP, també, que es diu Primera Fila. I em va fer molta il·lusió. Hola, que guai. No va dedicar a nosaltres, ja m'ho va dir. De què tracta, Primera Fila? Una cosa d'amor i de parelles i de coses. Bueno, també... Hi ha un tinglado, Primera Fila, que... No, sí, que es veu que la seva parella, que el conec, el Rodri, des d'aquí, estava en un festival, el Cruïlla, el concert de Jorge Drexler, i li va agafar la mà i la va portar a Primera Fila per veure el concert de Jorge Drexler. I va dir, vull que em portis a Primera Fila a tots els llocs de la vida i tot això. Ai, que bonic. Preciós. Vull dir, no està dedicada a nosaltres, però igualment és bonic, també. Us apropieu d'ella, igualment. Sí, ja està. Sí. Ja és nostra. Sí, ja no és teva la cançó, ara és seva. Però tu, tenim-ho, també, que facis una cançó que es digui Primera Fila, dedicada a nosaltres, i si pot ser que hi hagi també un featuring amb Pep Saula. Demanes molt, eh? No, només demano Pep Saula. Va, amb el Pep a tope, no? Amb el Pep a tope, perquè és molt bo. Ets molt bo. Podem fer la mirada al Pep, un segon. Va, tu l'estàs fresca.
Va, jo no sé, jo no sé. Sisplau, acosta't, posa't... És que no entenc com la fa, és que fa molta por. Fa molta por, aquell tio, però tu t'imagines amb un carreró fosc trobar-te Pep Saula? Això ha de ser... Surto corrents. Oi que sí? Surto corrents, sí. Però tu l'has vist de prop, l'has tingut a prop i no vas marxar, al contrari, li vas dir, fem una cançó junts, Pep. Clar, no, però és que aquesta mirada jo no entenc d'on li surt. O sigui, és un repte que li agafa, no? Fa cosa, vull dir, tu vés en compte, tu, eh? Que hi hagi sempre algú més a davant. No, és broma, una abraçada des d'aquí, Pep Saula, que és molt bo i tot això, i avui estan fent coses, cantant, i aquestes coses que fan el seu grup. Doncs escolta, Júlia, res, un plaer parlar amb tu. Igualment, que guai. I ha estat una entrevista com el seu disc, sobre la marxa. Tal qual. Així és com les fem. Doncs moltes gràcies, Júlia. A vosaltres, sempre és un plaer.